Doncs aquest projecte que tenim conjuntament amb Casa Àsia, que és la sisena edició, i és a l'Aula de Teatre Fòrum Intercultural, és un projecte que el que pretenem és fer interculturalitat, però no només parlant l'altra llana, sinó a més creant peces de teatre al voltant d'això, i peces de teatre interactives. Per això són peces de teatre fòrum que parlen al voltant dels conflictes que tenim de la interculturalitat. És un escenari on tenim l'oportunitat de manifestar el que realment ens ha passat, no? I potser en aquell moment no hem sabut com actuar, o ens hem callat, o ens hem quedat com per nosaltres. En canvi, aquí tenim la llibertat de mostrar-nos tal i com som. Això ajuda les persones del grup, primer, a reconèixer aquests conflictes, veure que a vegades el conflicte que jo tinc no és només meu, sinó que també és compartit, i això també ja és un punt de d'acord, doncs si és compartit també tots tenim la responsabilitat de trobar-hi una solució. Jo pensava que la cultura mexicana era molt catalana i molt espanyola, perquè tenim una arrel espanyola i catalana molt forta a Mèxic. Però hi ha moltes diferències en el tracte que a mi m'han fet sentir-me molt diferent, no?